Senyores i senyors, el president de la Generalitat de Catalunya. Honorable conseller de Cultura, molt honorable president José Montilla, senyor Xavier Robert de Ventós, senyor Murakami, diputades i diputats, senadores i senadors, senyores i senyors, moltes gràcies per la seva presència, senyor ambaixador, senyor cònsol, moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per la seva presència avui en aquest nou acte de lliurament del Premi Internacional Catalunya, que aquest any, d'acord amb el veredicte del jurat, ha recaigut en la figura de l'escriptor Haruki Murakami, en el qual d'entrada doncs, ja el felicitem i també li donem les gràcies, no només per ser aquí, sinó també per la seva dilatada obra literària. Anem a procedir, per tant, al transcurs d'aquest acte, per començar el qual té la paraula el senyor Xavier Robert de Ventós, president delegat del jurat del Premi Internacional Catalunya, que farà la lectura de l'acte del jurat de concessió del 23è Premi Internacional Catalunya 2011. Honorable president, amics, autoritats, president Montilla, com vostès segurament saben, el Premi Internacional de Catalunya, atorgat per la Generalitat de Catalunya i dotat amb 80.000 euros i l'escultura, la clau i la lletra d'Antoni Tàpies, es concedeix anualment a aquelles persones que han contribuït decisivament amb el seu treball creador a desenvolupar els valors culturals, científics o humans arreu del món. El jurat d'aquest 23è Premi és composat pels següents membres: Bijan al-Hasemi, historiadora d'art, pintora i ambaixadora de Jordània a Roma. Ricard Bofill, que cal dir que junt amb Baltasar Porcel va estar en la proposta d'instigació en el president Pujol de crear aquest premi. Josep Maria Castellet, Jacques Delors, Bàrbara Heinrich, soprano, Edgar Morin, jo mateix com a president delegat del president, Richard Sennett, Anna Veiga, Jorge Wagensberg, físic, i com a secretària general, Teresa Sala, que ha animat des del principi l'existència d'aquests premis. Tots nosaltres, presidits pel president de la Generalitat, molt honorable senyor Artur Mas. Miri, abans de llegir el text que jo se suposava que llegeixo i que està aquí, que tenen vostès imprès segurament, vull fer dues observacions. Una que és una anècdota i una que és una excusa. L'anècdota és la següent. L'any 2005 li vam donar el premi a Claude Lévi-Strauss, que ahir em vaig portar un susto tremendo perquè un noi a qui li deia em va dir: ah sí, és Strauss-Kahn, que en tan poc temps Claude Lévi-Strauss algú el confongui amb l'Strauss, que carai, que de pressa són les coses, que de pressa i que malament.
Dic que li van donar el premi, però estava tan vellet ja ell que no va poder venir. I el president Maragall i part del jurat ens vam traslladar a París, a l'Acadèmia Française, que ens va rebre magníficament i van fer els discursos allí. I estàvem en una taula com estem nosaltres, així. I quan anàvem a començar, Claude Lévi-Strauss ve cap a mi i si diu, escolti, em faria un favor? Sí, clar que li faria un favor. Diu, podria parlar primer jo? Sí, sí, clar que sí, però... I per què? Diu, miri, em passa una cosa. Quan jo tinc que parlar i estan parlant els altres, jo estic... O no escolto perquè estic pensant el que tindré que dir jo, o escolto i llavors m'oblido del que tenia que dir. Llavors, només si parlo primer, després els puc sentir a vostès amb tota tranquil·litat. Espero no fer-vos aquesta jugada, però és molt bonic de la seva part, la delicadesa, la tendresa d'una persona gran, que demanava quasi com un favor si el deixaven parlar primer, perquè si no patia. L'altre és que parlaré poc jo de literatura, perquè està Josep Maria Castellet i seria una impertinència fer-ho i sobretot que jo quedaria molt malament, per tant, per això no ho faig. I ara els llegeixo el que he presentat aquí. En aquest tros de món és una espècie de paràbola sobre una rateta, un indi i un barceloní. En aquest tros de món que vivim, en aquesta espurna d'eternitat en què ens passegem, en aquest pòsit de religió, de ciència i de tecnologia que ens sustenta a Occident, sembla sovint que les coses, que les categories que emprem s'han fet perfectament binàries. Hi ha causa i efecte, la natura i la cultura, el bé i el mal, el cost-benefit, que ho sabem bé, la mentida i la veritat, l'analògic i lo digital. Això no és una cosa que sapiguem, és una cosa que donem per sabuda. Fins que ens trobem un bon dia amb un jardí, com el de Kikang Kuji, o una novel·la o dues novel·les com Tokyo Blues o Kafka a la platja. Aquí, de cop, les fronteres, aquelles fronteres tan clares que teníem, se'ns barregen. Allò que és real i allò que és fantasiós, el que és fixe i el que és efímer, allò que és causa o allò que és efecte, ja no segueix una seqüència lògica, sinó que llisquen, s'infecten, se solapen, es contaminen, es connecten i sembla que acabin fent surfing sobre un teixit estrany de doxa i paradoxa, de lògica i de màgia, i sense cap lògica ni tesi que les relligui. Hi ha una frase molt bona de Proust, i en aquest sentit Murakami seria un... Ai, però què he fet jo ara? No he anunciat el premi abans de parlar. Ho fem al final. Al final, com demanava Lévi-Strauss. Dic que podria ser un... És un proustià en un sentit. I la frase de Proust que ara recordava és aquella que diu: una obra que té tesi és com un regal que li hem deixat l'etiqueta del preu penjat. Les obres de Murakami no tenen tesi. Dius, quina tesi té? No sé. Permeti'm, doncs, introduir el guardonat amb un punt de burla i d'ironia respecte a la visió d'allò japonès que tenim i tenim tan ben collat al cap els catalans, i que el jardí de Ryōan-ji, el haiku, la cerimònia del te o la narrativa de Murakami venen a ensorrar. Ara parla la rateta. Diu la rateta del laboratori molt satisfactori.